Minut de silenci davant l'Ajuntament en record de les víctimes dels atemptats de l'11M. I és que avui fa 10 anys del major atemptat de la història d'Espanya, on van morir 191 persones. Hi han participat diversos representants polítics, així com el president de la comunitat musulmana de Terrassa. Hola, què tal? Molt bona tarda. Aquest serà el tema amb el qual començarem l'informatiu d'avui, però també us parlarem de més qüestions que ha viscut la ciutat i la comarca. Us les avancem en forma de titulars. L'Agència Tributària disposarà d'una nova oficina al vapor universitari de forma temporal del 2 de maig al 18 de juliol. La cessió de l'espai de 365 metres quadrats l'ha efectuat l'Ajuntament. L'Ajuntament i la CECOT impulsen un programa d'ocupació juvenil que compta amb una subvenció del Servei d'Ocupació i del Fons Social Europeu. Es preveu bonificar les empreses que contractin joves un mínim de 6 mesos. L'Agència Catalana del Patrimoni Cultural impulsarà l'ampliació del pati del Museu de la Ciència i de la Tècnica. L'objectiu és recuperar un espai històric i obrir una cafeteria que faciliti la connexió entre l'equipament i la Rambla. Ja fa 10 anys del fatídic i tràgic atemptat terrorista que va viure a Madrid, a les estacions d'Atocha, el Pozo del Tío Raimundo i Santa Eugènia. Terrassa s'ha sumat al record de les víctimes amb un minut de silenci al Raval de Montserrat. Aquest dimarts al migdia s'ha fet un minut de silenci al Raval de Montserrat davant l'Ajuntament en record dels 10 anys dels atemptats de l'11M als trens de Rodalies a Madrid. Un acte commemoratiu que s'ha repetit a diversos municipis de Catalunya i de la resta de l'Estat. Hi ha assistit bona part de la Corporació Municipal, encapçalada per l'alcalde Jordi Ballart. També s'ha pogut veure el president de la comunitat musulmana de Terrassa, Mustafa Ben Alfasi, la síndica municipal de Greuges i els portaveus dels grups amb representació a l'Ajuntament. És molt trist haver d'arribar a la humanitat, al segle XXI encara, tingui episodis d'aquest tipus i no podem fer més altra cosa doncs, que reivindicar-nos com, primer com a éssers humans i després de forma pacífica doncs, que ha de ser l'exemple doncs, per tot, per avançar amb tot. Demostra que actituds terroristes, actituds de força no porten a cap lloc, ans al contrari. No? L'aniversari de l'11M jo penso que ens ha marcat molt a tots. Ens ha marcat per la contundència de l'acció, ens ha marcat perquè potser no pensàvem que mai ens pogués passar una cosa com aquestes, i ens ha marcat també des del punt de vista positiu, penso jo, el positiu, el més positiu de tots, el sentiment de solidaritat que va generar doncs, entre la població. Són moments, i quan es produeixen els aniversaris, doncs, que penso que és important des de la societat civil doncs, mantenir aquests actes de record i homenatge i també d'expressar la solidaritat, tot el suport doncs, a les famílies de les víctimes i expressar doncs, que estem al costat de totes les víctimes del terrorisme. Aquest és el major atemptat de la història d'Espanya, en el qual van morir 191 persones i va causar milers de ferits que encara pateixen les conseqüències. Ja es poden fer les preinscripcions escolars per al curs que ve, per a l'ensenyament infantil, primari i secundari. Les sol·licituds es poden portar als centres escolars o a l'Oficina Municipal d'Escolarització fins al divendres 21. Aquest dimarts s'ha obert el període de preinscripció escolar per als alumnes de P3, primària i secundària obligatòria. El calendari estarà obert fins al dia 21 de març. Tot i que la majoria de pares i mares prefereix fer el tràmit a l'escola escollida, l'Oficina Municipal d'Escolarització també ofereix aquest servei. Al llarg del matí s'hi han apropat persones interessades en conèixer les seves opcions per escolaritzar els seus fills. Tengo una niña que va este año que ha de la P3 y venía a inscribirla. Quería ponerlo en un colegio concertado y mi posibilidad de económico no me permite. Aquests dies l'oficina també atén altres gestions, com la sol·licitud de canvi de centre. L'any passat la nena no va entrar a l'institut assignat on té el germà i aquest any m'ha d'entrar la petita també i volíem que almenys reassignin a la mitjana i vagin tots tres junts. És bàsicament això, ho intentarem, serà complicat, però en ello estamos.
A Terrassa, la Generalitat ha confirmat que mantindrà l'oferta pública i concertada per als alumnes de P3. Amb tot, l'administració catalana acabarà d'ajustar l'oferta un cop finalitzi el període de preinscripció. On sí hi haurà canvis al proper curs és a l'escola Germans Amat, que cessa l'activitat per acollir de forma provisional els alumnes de l'Institut Les Aimerigues. A tot Catalunya, el Departament d'Ensenyament oferirà 1.074.033 places a la franja d'escolarització obligatòria, 7.805 més que el curs anterior. La matriculació per aquests ensenyaments es podrà fer la setmana del 10 al 13 de juny. Terrassa tindrà dues oficines tributàries, la situada al carrer Vinyals i una de nova al Vapor Universitari. Això sí, el nou servei serà temporal per donar suport al contribuent durant la propera campanya de la renda. A la propera campanya de la renda, l'agència tributària disposarà d'una nova oficina a l'edifici del Vapor Universitari. D'aquesta manera es vol descongestionar durant aquests dies l'única oficina que l'agència estatal té a Terrassa, la del carrer Vinyals, i així millorar l'atenció a la ciutadania. La cessió de l'espai al Vapor Universitari de 365 metres quadrats l'ha efectuat l'Ajuntament. Serà de forma temporal i tindrà efecte del 2 de maig al 18 de juliol. Aquest any les declaracions i els esborranys es podran presentar a les oficines del 5 de maig al 30 de juny. El funcionament simultani de les dues oficines comportarà més comoditat als usuaris i evitarà les llargues i habituals cues que es formen durant la campanya de la renda. La neteja, el manteniment i l'adequació de l'espai, així com el consum energètic derivat del seu ús, aniran a càrrec de l'agència tributària. Ajudar els joves en atur a formar-se i trobar feina és l'objectiu del nou programa impulsat per l'Ajuntament de Terrassa i la SACOT. Emmarcada dins del Pacte Local per l'Ocupació, la iniciativa s'adreça a persones d'entre 18 i 30 anys. L'Ajuntament i la patronal SECOT posen en marxa un programa conjunt de formació i treball adreçat a un dels col·lectius més castigats per la crisi econòmica, els joves. Fem Ocupació per a Joves preveu una bonificació a les empreses que contractin joves durant un mínim de 6 mesos. Aquest programa s'inscriu dins el Pacte Local per a l'Ocupació i compta amb una subvenció del Servei d'Ocupació de Catalunya i del Fons Social Europeu. L'oferta vol cobrir les necessitats reals de les empreses incentivant la contractació de persones entre 18 i 30 anys en situació d'atur i prioritàriament amb experiència professional. El Servei d'Ocupació de Catalunya ofereix una subvenció econòmica l'equivalent al salari mínim interprofessional, uns 645 euros al mes, vinculada a la mínima contractació temporal de 6 mesos i el suport als tràmits documentals. També es vol donar l'oportunitat a 120 joves de Terrassa amb titulació d'ESO, batxillerat i cicles formatius de grau mig a treballar en empreses del territori que es vulguin formar durant un mínim de 120 hores i un màxim de 300 relacionades amb el lloc de treball. Des del Pacte per l'Ocupació es vol combatre la difícil situació d'atur juvenil i lluitar contra l'elevada taxa de desocupats. També es vol evitar l'abandonament prematur del sistema educatiu amb formació i experiència per fomentar la inserció en el mercat laboral. A Foment i a SECOT atenen a tots els interessats. I continuem parlant de la SACOT perquè aquest dilluns la seu de la patronal ha acollit una sessió sobre el futur nou model d'administració tributària catalana. Un nou model que, segons els experts, és viable i podria funcionar millor que l'espanyol. Catalunya pot disposar d'una administració tributària pròpia perquè econòmicament no depèn d'altres organismes i per la dimensió de la seva hisenda, dels seus contribuents, que la fan econòmicament viable. Tot i així, el futur model d'administració tributària de Catalunya ha de millorar sobretot en la gestió, reduir el frau fiscal disparat en el sistema espanyol i millorar el conjunt del servei. Així ho ha explicat un assessor del Govern de la Generalitat que treballa en la reflexió i captació d'idees per un futur nou model d'administració tributària i que aquest dilluns al vespre ho ha explicat als empresaris de la patronal SECOT. D'hisenda ja en tenim. El que no tenim és administració. O potser sí que la tenim i no té les competències que voldríem que tinguéssim per administrar aquesta hisenda. Des de la perspectiva econòmica, hi ha hagut una pila d'informes econòmics que tots ells arriben a la conclusió de que des de la perspectiva del teixit empresarial, econòmic, social, estructural, Catalunya té viabilitat econòmica, perquè si no en tingués, no cal que s'ho plantegi, però en té. Per tant, des de la perspectiva fiscal, aquesta viabilitat, què són els seus contribuents? Iglesias ha explicat el tax gap, un concepte que el sistema tributari estatal encara no ha calculat i que és el resultat del càlcul de l'eficiència entre el funcionament de l'administració tributària i l'estructura fiscal.
El també tècnic de l'Agència Estatal de Tributs ha explicat que el nou model català ha de ser una oportunitat per millorar en el model de gestió, més que no pas en l'estructura fiscal que ja està muntada. Campanya perquè els afectats per desnonaments recullin les notificacions. I és que l'Ajuntament ha constatat que moltes persones no ho fan i això els perjudica a l'hora d'engegar un procés d'intermediació, ja que el procés no s'atura. L'Ajuntament de Terrassa posarà en marxa una campanya per a conscienciar les persones afectades per execucions hipotecàries o desnonaments de lloguer sobre la importància de recollir les notificacions. La campanya parteix d'una proposta del Col·legi de Procuradors de Terrassa. Té com a objectiu prevenir en la mesura del possible els llançaments i facilitar els processos d'intermediació, que convé començar com abans millor. I és que s'ha constatat que moltes persones rebutgen recollir les notificacions o les actes de comunicació en un procés d'execució hipotecària o desnonament de lloguer. I això, lluny d'afavorir-les, acaba resultant perjudicial perquè el fet de no recollir aquest document no atura el procés i, a més, la persona afectada no pot posar en marxa una intermediació. La iniciativa de la campanya va sorgir de la taula local d'habitatge social en la reunió que es va celebrar el passat dijous. La taula va acordar també crear una subcomissió per dissenyar les estratègies i elements de comunicació de la campanya. En aquest òrgan estaran representats el Servei Municipal de Polítiques Socials d'Habitatge, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, la Cambra de la Propietat, el Col·legi de Procuradors i el Col·legi d'Advocats de Terrassa. Amb la finalitat de presentar l'Observatori Ciutadà Municipal, l'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dissabte la xerrada debat Com aconseguim la transparència de les institucions i la participació ciutadana. La ponència organitzada per l'Escola d'Empoderament Ciutadà i Democràcia ha anat a càrrec d'Eduard Martín Borregón, de l'OCM Terrassa. Segons Eduard Martín, l'Observatori Ciutadà Municipal vol donar eines als ciutadans per fer-se amb el control de les coses que realment importen. I alhora pretén impulsar auditories ciutadanes que controlin els dirigents, especialment en temes com pressupost i deute públic. Després, Enric Pons, de l'Auditoria Ciutadana pel Deute, i Albano Dante, de la revista Café en Llet, han fet les ponències quina és la finalitat dels observatoris i què passa quan preguntem, respectivament. Una cinquantena de persones han acudit a les dues conferències. Pots entrar dins l'àrea de govern, dir que a mi m'agrada el color verd o que tinc aquesta opció política. Dins la programació d'activitats del Dia de la Dona, el Mercat de la Independència acull fins al 17 de març una mostra que repassa el paper de les dones als moviments veïnals de Catalunya, dones que moltes vegades han estat ignorades per la història oficial. Les dones han estat invisibles als diversos moviments socials mixtes, també al veïnal. Amb aquesta frase comença Eva Fernández, antropòloga i presidenta de la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, una breu història del paper de les dones en aquestes entitats. Les seves paraules il·lustren l'exposició titulada Les dones del moviment veïnal d'ahir i d'avui, que s'acaba d'inaugurar al Mercat de la Independència dins la programació d'activitats del 8 de març. Han estat invisibles, però han sigut importants. I jo crec que això és un tribut a la feina que han fet les dones. Els nou plafons, amb una desena d'exemples de dones al capdavant de diverses associacions de veïns i veïnes de Catalunya, es va fer amb motiu del 25è aniversari de la Confederació d'Associacions de Veïns. Des de fa un mes i mig volta pel país, fins al 17 de març es podrà visitar a Terrassa. Entre aquestes líders veïnals figura una terrassenca, Laura García, presidenta de l'Associació del Cementiri Vell i vicepresidenta de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. Però també vull que tant homes com dones s'involucrin en el món veïnal per lluitar per el que tenim més a prop, que és els nostres carrers, els nostres veïns, i la importància que tenim per ajudar els nostres veïns que ho necessiten, i en aquest moment de crisi més encara. Actualment a Terrassa existeixen 35 associacions de veïns, només 4 estan presidides per dones. Al final de l'acte s'ha fet un minut de silenci en record a les víctimes de l'11M. Una altra exposició que es pot veure aquests dies és Síndica Municipal de Terrassa, Defensem els drets de la ciutadania. La biblioteca del districte 6, ubicada a la Rambla de Francesc Macià, acull fins al 28 de març aquesta exposició, organitzada per l'oficina de la Síndica Municipal de Greuges. La mostra vol donar les eines a la ciutadania de Terrassa per presentar queixes front decisions o actuacions de l'Ajuntament o per la manca d'actuació d'aquesta institució.
La mostra mostra també una breu pinzellada sobre la història del síndic i sobre la seva funció i servei als ciutadans i ciutadanes. Aquest dilluns al migdia s'ha fet a Madrid el sorteig de la Copa del Rei i de la Reina, competició que començarà divendres a les instal·lacions del Club de Campo. En general, els equips terrassens no han tingut un mal sorteig. En categoria masculina, l'Atlètic s'enfrontarà amb el Júnior en quarts de final, mentre que el Club Agara ho farà amb l'Atlético de Sant Sebastià. Els de Can Sales i els del Pla del Bonaire van pel mateix costat del quadre i es podien trobar en semifinals, garantint així un equip terrassenc en la final. Sens dubte, el plat fort d'aquesta eliminatòria serà el Club de Campo Polo. En categoria femenina, també podria haver-hi una semifinal entre Gara i Atlètic, si tots dos equips superen la Reial Societat i el tennis, respectivament. També, sens dubte, les del Pla del Bonaire tenen l'eliminatòria més complicada. Júnior Club de Campo i Polo Taburiente són els altres dos aparellaments. Abans de la Copa, aquest cap de setmana s'ha disputat l'última jornada de la primera fase de la divisió d'honor masculina. El Club Agara ha derrotat 4-0 el Josaleta, mentre que l'Atlètic ha superat 1-2 el Sardinero a domicili. Ratllats i grocs i negres reprendran la competició en segona i tercera posició, respectivament. El Club Agara i l'Atlètic han tancat amb victòria la primera fase a la divisió d'honor masculina d'hoquei. Els de Can Sales han guanyat 1-2 al Sardinero, mentre que els ratllats han derrotat 4-0 al Jolaseta, abans de l'aturada de la competició per la disputa de la Copa del Rei. Tot i la contundència en el marcador, els de Patricio Quinan no han encarrilat el partit fins al final. La Gara no ha pogut comptar amb Edi Tubau, Pepe Romeu, Guillem Fustagueres i Pere Arc, tots quatre lesionats, i l'equip s'ha ressentit. Tot i disposar d'ocasions, no ha estat fins a la mitja hora de joc quan els del Pla del Bonaire han inaugurat el marcador, mitjançant Edu Arbós. A la segona meitat, el partit ha estat més obert i el conjunt basc ha pogut empatar, però Cesc Mata ho ha evitat. En els últims 5 minuts, l'Egara ha marcat 3 gols i ha sentenciat. Edu Arbós, per partida doble, i Roger Matalonga han fet el 4-0 definitiu. Estoy satisfecho porque hemos hecho una primera vuelta muy buena, sí, con una sola derrota y un empate, y creo que, bueno, en septiembre esto no lo pensábamos, y creo que yendo de partido a partido hemos logrado tener una estabilidad. La Gara acaba la primera fase amb els mateixos 19 punts que el Polo, que ha golejat a domicili al Club de Campo per 0-4. Barcelonins i terrassencs començaran la segona fase empatats a 7 punts. L'Atlètic serà tercer amb 6 i els madrilenys quarts amb 5. Complutense amb 4 punts i Júnior amb 1 són els acompanyants d'aquest grup de 6 equips que lluitaran pel títol de Lliga. La Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa va cedir diumenge un empat a 1 a casa davant del San Francisco de les Illes Balears, trencant així una ratxa de 3 victòries consecutives. No va ser un dels millors partits dels agarencs davant d'un rival que s'està jugant la permanència. El conjunt d'Oliver Vallabriga va oferir un joc poc fluid al llarg dels 90 minuts i va tenir molts problemes per superar la defensa visitant. Tot i això, Pau Navas va aconseguir en el minut 35 posar per davant el Jàbec, després de rematar al fons de la porteria una assistència del capità Joll. Amb aquest resultat es va arribar al descans. A la represa, el San Francisco va buscar el gol i el va trobar a un quart d'hora per al final, mitjançant Castell. El Jàbec, vuitè amb 37 punts, veu com aquest empat no li garanteix la salvació de forma matemàtica, tot i que es podria aconseguir diumenge a casa davant del Nàstic de Tarragona. Nos acostumbramos a ganar y cuando lo bueno, siempre te acostumbras a lo bueno. Entonces sí que es verdad que hoy habíamos hablado y lo teníamos muy claro, que el partido de hoy, si ganábamos, ya estaba. Matemáticamente todos los chavales tenían como esa, a lo mejor esa ansiedad de ganar. Pero bueno, el punto es bueno. Sí que es verdad que ellos quieren ganar siempre y esto también es bueno. Cuando no ganamos, que se cabren, también es bueno. Pero bueno, la verdad que ahora hemos hablado fenomenal. Ya saben que viene otro partido y a ver si lo podemos ganar. I acabem amb hoquei patins femení, derrota de l'Esfèric per 1-2 davant el Sant Cugat. Les agarenques han perdut una bona oportunitat per pujar a la classificació i, de moment, continuen vuitenes.
L'esfèric va veure dissabte com se li escapava una bona oportunitat d'escalar llocs a la classificació, després de perdre per 1-2 amb el Sant Cugat, en partit corresponent a la 16a jornada de l'Hockey Lliga Femenina. Una victòria hagués permès a les agarenques superar a les santcugatenques, ja que tots dos equips només estaven separats per 2 punts. La derrota manté el conjunt de Guillem Pérez en 8a posició. El partit es va posar de cara per l'esfèric, que als 8 minuts ja dominava. Una bona acció individual de la seva capitana, Marta Montpar, va significar l'1-0, però les terrassenques no van saber tancar el partit. La seva poca ambició de cara a porteria va deixar en aquest mínim avantatge el resultat al descans. A la represa, el Sant Cugat ho va aprofitar per capgirar la situació amb 2 gols de Blanca Soldevila. Del possible 2-0, en una rematada de Montpar, es va passar l'empat a 1, en una jugada al contracop que la jugadora visitant va finalitzar davant de la passivitat en defensa de les locals. Era el minut 26 i 3 més tard, la mateixa jugadora va aprofitar una recuperació d'Anna Espriu a l'àrea garenca per col·locar l'1-2. Ens ha faltat aquest puntet d'ambició. No és que no surti descontent ni content, no surto. Diguéssim, encara estic una mica donant-hi voltes al per què perdem un partit que no l'hauríem d'haver perdut. No és perquè el mereixem o no, sinó perquè no l'hauríem d'haver perdut, perquè les condicions tampoc no eren per perdre'l, però no hem fet un bon partit, ens ha faltat ambició, ens ha faltat una mica de gana i això et fa perdre el partit. L'esfèric afrontarà d'aquí a 2 setmanes una doble jornada i contra equips de la part alta de la classificació. El dissabte 22 de març visita el tercer, el Vilanova, mentre que el diumenge 23 rebrà el segon, el Voltregà, en partit aplaçat de la 15a jornada. El pati històric del Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya tornarà a obrir amb una cafeteria. És una de les actuacions previstes de l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural per aquest 2014. Fins al 7 d'abril es pot visitar a la Casa Soler i Palet l'exposició A la Mola. La mostra recull 150 obres d'artistes i museus de la comarca amb el cim de la Mola com a denominador comú. La Casa Soler i Palet al carrer de la Font Vella acull fins al 7 d'abril l'exposició col·lectiva A la Mola. La mostra era inaugurada aquest passat dissabte amb la presència d'artistes diversos, tant de renom com contemporanis, units amb el denominador comú de dedicar-se a plasmar els paisatges, sigui pintant o dibuixant. Aquesta exposició és fruit del projecte Mola, de Guim Camps, que ha comptat amb la col·laboració de Caterina Almirall sota l'organització de Bauman Lab. A la Mola recull un bon grapat de quadres i dibuixos del cim de la Mola. Aquest indret és un símbol amb el que els vallesans ens identifiquem. Té un paper en l'imaginari col·lectiu, és la muntanya de la comarca i molts dels paisatgistes del municipi del Vallès Occidental l'han pintada, engrandint així el seu pes simbòlic i fent de la Mola una insígnia. Abans de ser exposades totes les obres a la Casa Soler i Palet, des del 24 de febrer s'havia fet una convocatòria oberta a tots els artistes interessats en participar. Al final s'han recollit 150 quadres d'artistes i museus de Terrassa, Sabadell, Castellà del Vallès i Rodalies. Com a tancament de la mostra, a l'abril es proposarà una sortida a la Mola oberta a totes les persones que vulguin anar d'excursió i pintar la muntanya de la Mola. Marxem fins a l'Escola Municipal de Música, on aquest matí alumnes de 4 escoles de Terrassa han participat en l'activitat La Música es Mou. Es tracta d'una proposta pedagògica per introduir l'alumnat de P5 en el món dels sons a través dels instruments musicals i les cançons. S'han fet 3 sessions durant el matí. A la primera han participat alumnes de l'Escola Sala i Vedrines, a la segona l'alumnat de l'Escola Ramon i Cajal i en una darrera amb alumnes de l'Escola Irina i l'Escola Fàtima. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que vagi molt bé.